Inca de Nova Gràcia, aviam. El Consell de Zaga de l'Ecc. Haig de donar les gràcies a la Societat de Grotmoll i Entrepís Puntiogel, pel Quebec. Haig de donar les gràcies a la delegació del Quebec a Barcelona que ha posat tot el meu nom en el barracó. Merci. I haig de donar les gràcies al Consell d'Art del Canadà per una part de la beca que em va donar.